Jo crec que vivim molt inconscientment i que no hi ha consciència de fins a quin punt ens van dirigint els algoritmes que han programat tecnòlegs i que nosaltres, diguem-ne, complim, però a més de manera molt mecànica. És una societat la nostra que accentua molt el sentir. Has de sentir adrenalina, has de sentir impressions, has de sentir, què sé jo, no? Emocions fortes, diem, pugi al Dragon Khan i veurà què sent, però en canvi és una societat que no estimula gens el pensar. Per les autopistes del pensament s'ha creat una idea de felicitat molt falsa, que té a veure amb el consum, té a veure amb l'èxit, té a veure amb l'egolatria, té a veure amb ser jove, té a veure amb tenir molts béns, té a veure amb tenir molts likes. Jo crec que la pausa, el parar, que és el que fem a les vacances, que és el que fem el diumenge, és revolucionari, perquè ens interroga molt profundament. Quina vida portem, quina qualitat tenen les nostres relacions, si allò que fem ens omple o no. Apareixen molts dimonis interiors, no? Apareix la culpa, apareix el remordiment, apareix la sensació de buidor i la manera d'escapar és la hiperactivitat. La crisi és una oportunitat per créixer. La crisi ningú la vol, ni la crisi de parella, ni la crisi empresarial, ni la crisi acadèmica, ni la crisi de sentit, ni la crisi de fe. Ningú la vol, però les crisis arriben. Com esteu? Sigueu benvinguts i benvingudes a Espiritualitats Arrels Personals, un espai d'exploració sobre l'espiritualitat i la reflexió sobre la condició humana. Avui estem molt contents de presentar-vos Sant Francesc Torralba, qui per mi és un mestre en majúscules. De fet, estic convençut que per la gran majoria d'espectadors d'espiritualitats és una figura coneguda i estimada i és per això que m'estalviaré de fer-vos una presentació acadèmica per optar-la a fer-la una mica més personal. Vaig descobrir el pensament del nostre convidat a finals d'unes vacances de l'any 2015 en una estada inesperada a la Seu d'Urgell. Per pura casualitat vaig veure anunciat en un cartell que s'hi celebraven unes jornades de teologia i ell intervenia com a ponent. I com que no tenia res a fer, vaig decidir inscriure'm. Jo en aquell moment encara no havia començat a estudiar ciències religioses, però aquelles jornades van ser per mi claus. I dic que per mi és un mestre perquè a partir de la seva ponència va plantar en mi una llavor de curiositat per la filosofia i la teologia que amb el temps ha dut a endinsar-me en l'estudi d'aquestes dues disciplines. A partir d'aquella xerrada vaig començar a llegir els seus llibres, no tots, perquè era gairebé impossible, ja que en té més d'un centenar publicats, però sí que n'he llegit molts. De fet, el primer va ser aquest d'aquí, que es diu Jesucrist 2.0, i des de llavors que intento no perdre'm cap de les seves novetats editorials sempre que puc. És doctor en filosofia, teologia, pedagogia i també en història, arqueologia i arts cristianes. Com us podeu imaginar, amb un perfil així podríem parlar de molts temes, ja que he reflexionat a fons sobre qüestions tan diverses com la intel·ligència espiritual, l'art de saber escoltar, les meditacions sobre Kierkegaard, la pregària, les benaurances, l'agnosticisme, etc. Però avui centrarem la conversa en dos temes que ens interpel·len profundament, el temps i els algoritmes. I ho farem a partir de la recent publicació del seu llibre, aquest d'aquí, Un mundo sin pausa, de l'editorial CAF, i també del llibre L'ètica algorítmica, d'edició 62, aquell ja de l'any 2022, malgrat que també faré referències al llibre Vida espiritual en la sociedad digital, de Pagès Editors, aquest de l'any 2011. I estic convençut que la seva mirada profunda i les seves reflexions afinades ens oferiran perspectives valuoses per repensar aquests dos grans reptes del nostre temps, que sovint abordem amb presses i especialment ara que els algoritmes diuen que ho saben tot de nosaltres. Francesc Torralba, bon dia i benvingut a Espiritualitats. Bon dia, Jordi. Gràcies per convidar-me i també per llegir tan atentament els textos que escric. Gràcies de veritat. Si et sembla, comencem aquesta conversa compartint algunes reflexions sobre com entenem i vivim el temps. I no sé si estàs d'acord, Francesc, que una de les paraules més repetides per als sociòlegs, antropòlegs, filòsofs, per descriure el nostre temps, i fins i tot més concretament la meva generació, és la incertesa. De fet, pensava si potser no s'ha complert aquella profecia d'Ortega y Gasset quan deia
que no sabemos lo que nos passa i eso es lo que nos passa, no? I em preguntava, és que potser hem entrat en una època especialment incerta o que senzillament ara som més conscients de la incertesa que ha imperat sempre? A veure, jo m'inclino per la segona part de la disjuntiva. Jo crec que la incertesa forma part de la vida humana des que hi ha vida humana. De fet, l'única certesa que tenim, Jordi, és que ens morirem. Mort certa, hora incerta, diu Sant Agustí. El que no sabem és quan, a on, de què. Tota la resta és incert. Els nostres projectes, els nostres somnis, els nostres negocis, les nostres relacions, la vida que tindran els nostres fills, els nostres nets. D'això no en sabem. Fem prospectives, les hem de fer, fem pronòstics, però molt sovint fallen estrepitosament, no? Llavors, en efecte, la incertesa jo crec que és la nota que caracteritza el nostre trànsit per aquest món, però avui s'ha esdevingut una consciència molt plena d'aquesta incertesa i sobretot va molt lligada a la velocitat dels canvis i de les transformacions. Això sí que em sembla que és una novetat. L'acceleració amb la que vivim els canvis tecnològics, socials, polítics, econòmics, medioambientals, que això, certament, en relació a altres temps, hi havia una continuïtat, hi havia unes formes de vida que eren molt estables, no? Un es casava amb una persona i podia estar-hi 50 anys i treballava al mateix taller i anava a la mateixa parròquia i vivia al mateix poble, no? En canvi, sí que hi ha canvi, sí que hi ha acceleració, però la incertesa és una altra cosa. És aquest no saber el que ve, és aquest, com deia Ortega y Gasset, no saber a què atener-se. I això és avui tan present com fa 1000 anys. I Francesc, en el teu llibre reflexiones i ho dius així, dius, som receptors d'herències. És a dir, que som receptors d'aquella herència preconcebuda que hem vist en els nostres pares, no? Com aquella relació per tota la vida, aquella feina que també era per sempre. És a dir, que tot en aquest món està en crisi i és volàtil, per dir-ho les teves paraules. Per tant, mentre ho llegia, pensava, podem aprendre a conviure amb aquesta incertesa sense que ens consumeixi? És la resignació la solució? No, de cap manera, perquè la resignació és un estat anímic molt amargat. En el fons és un dol que no ha acabat elaborat, no? O sigui, una resigna quan diu no hi ha res a fer, això és un fàstic, tant de bo les coses fossin com abans, no? És com aquell que fa doncs, un moviment d'espatlles dient què hi farem, no? En canvi, l'acceptació és un pas posterior. Jo crec que a vegades l'acceptació ve precedida per la resignació i a vegades la resignació pot durar molt de temps, però l'acceptació és assumir que així són les coses, que aquesta és la condició humana, que aquest és el futur i que, de la mateixa manera que planteja angoixes, també planteja moltes possibilitats. Kierkegaard diu que la vida és una aventura perquè ningú sap el que vindrà, no? I una aventura de veritat, no? En canvi, quan un sap el que ve, com en una autopista, ja no hi ha aventura. Diu, ara ve una àrea de servei, ara ve una gasolinera, ara ve la sortida cap a Lleida, ara ve la sortida cap a Saragossa. La vida humana és més aviat un corriol de muntanya, no? Que un no sap què es trobarà, si una font, si un precipici, si el corriol es tancarà i s'esgarrinxarà les cames amb els esbarzers. Però això té una dimensió d'aventura, perquè no sap el que ve. I pot venir lo bo, i pot venir lo tràgic, no? I el que hem de fer és acceptar tant lo bo quan ve, i acollir-ho, i estimar-ho, i naturalment també aprendre d'allò tràgic, d'aquella contrarietat, aquella adversitat que ens arriba i que no havíem previst ni havíem pronosticat. I ja que sabem que tot està marcat per allò provisional, pel canvi continu, per la inestabilitat, per la inseguretat, podem construir una vida amb sentit enmig d'aquesta impermanència constant? Sí, i a més és imprescindible, perquè nosaltres no en tenim prou amb sobreviure, amb menjar, amb dormir, amb vestir-nos, desvestir-nos. Volem viure per algun motiu. I si aquest motiu no hi és, podem caure en la buidor, el desencís, l'apatia, que malauradament és molt comú a moltes persones, no? Ara, a la vegada hem de ser suficientment dúctils. Per mi la ductilitat, en un context d'incertesa, és bàsic, no? Vol dir, home, jo volia ser metge, però no he arribat a la nota que em demanaven per entrar a cap facultat. M'he de quedar a casa plorant, amargat, amb gelosia i enveja per aquells que han pogut entrar a medicina? O sóc capaç de plantejar un projecte alternatiu,
lligat a les meves capacitats i fins i tot descobrir una vocació que jo no havia contemplat prèviament. No? És a dir, a vegades un no obre una porta, no? Porta un horitzó que no havies imaginat. No? Llavors, naturalment que hem de construir sentit, hem de fer una narrativa de sentit i cadascú l'ha de fer perquè aquí hi ha en joc la llibertat, però a la vegada hem de ser dúctils perquè hi ha parets, hi ha murs, no? Però també hi ha escletxes i hem de veure per on sortir d'aquest mur que ens ha tancat el pas allò que imaginàvem que havia de ser el nostre futur. Malgrat tot, deies que, en fi, l'única certesa que tindríem és la nostra mort, no? És a dir, com a condició, és l'única condició que tenim com a éssers humans. Però, en lloc de ser acceptada, sovint es provoca encara més angoixa i patiment. Sí, i és un gran error. És una gran fal·làcia aquesta, no? Perquè és l'única certesa que tenim i amaguem el cap sota l'ala, l'ocultem, no la volem veure, no en parlem mai, ens evadim cada cop que apareix, fins que finalment no ens queda altre remei que acceptar-la quan toca de prop. La teva dona, el teu germà, el teu pare, la teva mare, el teu avi, la teva àvia, el teu amic, no? Però d'entrada vivim escapant de la mort. Això Heidegger ho va descriure d'una manera extraordinària, ésser i temps, no? Llavors, sí, i quan hi pensem, clar, per què ens angoixa? Perquè és el desconegut, perquè és el misteri, perquè no sabem què ens depara, perquè no tenim una resposta concloent ni apodíctica a la pregunta què podem esperar de l'anomenada vida post-mortem, no? Llavors, com que no ho sabem, com que no ho controlem, com que no tenim una fórmula matemàtica, preferim evitar el tema, no? Perquè el que ens genera això, incertesa, és el que no sabem, no? I precisament també és el que ens atrau, no? És a dir, filosòficament, el que ens atrau és el desconegut, el que ja tenim apamat, conegut, per davant, per darrere, ja sabem com reacciona. Això no ens atrau, no ens fascina, no ens sedueix, no? Ens sedueix sempre allà on hi ha un secret, allà on hi ha un enigma, no? Això Kierkegaard ho va veure molt bé en el diari d'un seductor, no? I la mort és un secret, és un abisme, és un misteri, i misteri ve del grec, que vol dir allò ocult, mysterion. Deia Albert Einstein que la felicitat era aquella condició que permetia viure una vida tranquil·la i modesta. I llegint el teu llibre m'ha semblat que ens situem davant de dues contradiccions. D'una banda, que la felicitat sembla que és més accessible que mai si ens deixem atrapar per aquesta tecnocràcia que ens fascina amb tota mena d'entreteniments. I de l'altra, que potser és més inassolible que mai perquè vivim en un món que deixa poc espai i fins i tot podríem dir que menysprea la conversa, la contemplació, la lectura, passejar. Què en penses? Home, penso que, a veure, per les autopistes del pensament s'ha creat una idea de felicitat molt falsa, que té a veure amb el consum, té a veure amb l'èxit, té a veure amb l'egolatria, té a veure amb ser jove, té a veure amb tenir molts béns, té a veure amb tenir molts likes, no? Es confon amb confort, es confon amb fama, es confon amb plaer, no? I hem d'anar als grecs, i hem d'anar a la paraula eudaimonia, no? Que vol dir un bon ànim, no? Eu és bo, daimon és esperit. Jo crec que la persona feliç és la que té un bon esperit, la que té un bon ànim, no? Clar, la pregunta és com s'assoleix això, no? Però el que és evident és que això no té res a veure amb el consum ni amb la producció. Hi ha persones que tenen molts béns, però moltíssims, no? Cases, objectes, i en canvi se senten molt desgraciats, no? No va lligat això. Hi ha persones que tenen molt èxit professional i que tenen molts likes, però tenen moltes ganes de suïcidar-se, no? Dius, no ho entenc, no? Aquesta persona hauria de ser molt feliç, no? Hi ha persones que tenen un cos esvelt, que a més, un cos molt desitjat, no? I en canvi mires els seus diaris i les seves cartes i pateixen una desesperació terrible, no? Hi ha casos d'actors, actrius, cantants, artistes, esportistes, no? Per tant, hem d'anar a fons, no ens podem creure aquesta idea de felicitat que ens han presentat, que és molt banal, és molt superficial, i no podem malbaratar una paraula així, que té una llarguíssima tradició filosòfica que arranca des de, com a mínim, des d'Aristòtil. Avui sentir dir a algú «tinc temps, no tinc pressa» sona gairebé revolucionari.
perquè, sincerament, qui té temps? Si vas pel carrer sense mirar el mòbil i mires els ulls de la gent, ja et miren raro. Si pares algú pel carrer per preguntar-li alguna cosa, ja sospiten que vols vendre'ls alguna cosa. En fi. De fet, en el teu llibre escrius «Pararse constituye un movimiento contracultural, una forma de resistencia, casi un pecado capital». És que potser aquesta pressa crònica que arrosseguem no és només un hàbit, sinó una excusa perfecta per no parar atenció a res? No deu ser que aquesta velocitat vertiginosa en la que vivim, que potser estigui relacionada amb aquest dèficit d'atenció que tots patim? Sí, però sobretot és una manera d'escapar de la buidor. Jo, Jordi, he anat pensant molt això. Veig aquest exèrcit de persones caminant ràpid amb el mòbil a la mà, que xoquen contra els semàfors, contra altres ciutadans, que xoquen contra els contenidors, no? Que els aixafa un cotxe a la diagonal perquè no miren. I, per tant, si hi ha un dèficit d'atenció, això no hi ha dubte. Hi ha dispersió mental i emocional, d'això no hi ha dubte. Hi ha cada cop més tecnoaddictes per les ciutats que no miren ni el rostre del que té davant el metro, l'autobús, o del qui té davant en un banc. No? Però, sobretot, la pregunta és i per què tanta atracció o fascinació per lo tècnic i per què tanta velocitat? Jo crec que la pausa, el parar, que és el que fem a les vacances, que és el que fem el diumenge, és revolucionari, perquè ens interroga molt profundament. Quina vida portem, quina qualitat tenen les nostres relacions, si allò que fem ens omple o no. Apareixen molts dimonis interiors, no? Apareix la culpa, apareix el remordiment, apareix la sensació de buidor i la manera d'escapar és la hiperactivitat. Fer moltes coses, és igual quines, fer-ne moltes, consumir molt, estar molt atent de les novetats, no? Torna Heidegger, no? El consum esbojarrat de novetats, no? Jo crec que són mecanismes d'evasió i, per tant, símptomes de que no podem resistir aquesta buidor, no? Aquest horror al buit que deien els llatins, no? Ara, quan una persona té una vida plena, quan gaudeix amb el que fa, quan no té remordiment perquè viu una vida que és conforme als seus valors i conviccions, la pausa la gaudeix molt. Llavors no li ve tot aquest buit, sinó que li ve la plenitud de dir que bé, estic contemplant aquest parc, estic contemplant aquest mar, he parat, no faig res i no tinc la inquietud d'haver de fer per escapar. No? Escapa el que no s'aguanta a si mateix. I, de fet, no s'escapa, perquè vagi on vagi no pot deixar de ser qui és. No? I, per tant, per molt que viatgi, per molt que camini ràpid, per moltes sèries, per molts whatsapps, per moltes interaccions que tingui, tu no pots deixar de ser qui ets ni escapar de tu mateix. Però també hauríem de preguntar-nos per aquesta qualitat de la pausa, és a dir, quin tipus d'oci nosaltres consumim, perquè hi ha segurament moltes persones que ara actualment ja estan planificant les seves vacances, no? I tenen un peu ja focalitzat en l'agost, però que segurament potser també es deixen endur per aquest cercle del sistema, no? El sistema, sobretot, conjuga dos verbs, que és produir i consumir. Però si tu agafes el diccionari Pompeu Fabra o de l'Institut d'Estudis Catalans, veus que l'ésser humà, com deia l'immens Lluís Duc, en Pau Descansi, són polifacètics, no? I per tant que són capaços de verbs molt diferents, a part de consumir i produir. No? Naturalment que hem de consumir, perquè necessitem jerseis, i necessitem aigua, i necessitem menjar, i necessitem llits i cases, però l'ésser humà no és només un homo consumens, no? Ni un homo faber que es limita a produir. No? Podem passejar, podem conversar, podem seduir-nos, podem llegir, podem escoltar, podem meditar, podem pregar. És a dir, som polifacètics. Però el sistema, aquest sistema que jo en dic tecnocapitalista i nihilista, el que fa és que hi hagin dos grans verbs. Vostè val si produeix. I si no produeix, no val res. I com més produeixi, més val. I al cap de setmana què he de fer? Consumir. Consumir el que sigui, però consumir. I moltes persones associen la pausa amb el consum. I si no poden consumir, la pausa no té valor. No? I, en canvi, jo almenys gaudeixo molt de pausa sense consumir res. Escolti, vostè està en un banc i està observant o contemplant el Montseny. No? He pujat a dalt del Matagalls i vaig anar diumenge i contempla la plana de Vic. No? O contempla aquest roure. No? Escolti, aquí no consumim res. Aquí estem fent un altre verb que és genuïnament humà, com diu Aristòtil, que és la contemplació. Però el sistema ha convertit
la contemplació, el passeig, la conversa en pecats capitals. Això no es pot fer. Vostè està perdent el temps. El que ha de fer és produir. I no hi ha excusa. Ara pot produir a casa online, i pot produir al tren online, i pot produir allà on hi ha connexió 24 hores per 7. No? Per tant, hem de matar el diumenge i hem de reduir el temps de pausa perquè vostè no produeix. I si no produeix, no val res. El sistema t'ho recorda constantment. Ara has citat a Lluís Duc. Ell deia que la pressa és el triomf de la ideologia del nostre temps, basat en l'anonimat i la sobreacceleració. I pensava, és que potser hem renunciat a la reflexió? Completament. Completament. El pensament està de baixa. És a dir, el pensar vol dir temps, vol dir donar voltes, vol dir rumiar, vol dir autoqüestionar-se, vol dir autocriticar les pròpies conviccions. Tot això té ressonàncies emocionals, no? I, en canvi, quan un no pensa, doncs viu el dictat. Viu de fórmules, viu d'eslògans i, sobretot, viu del que pensen els altres, no? I es converteix en un consumidor exquisit de pensaments aliens, no? I això ho veiem molt, no? Llavors, clar, el pensament és una forma de resistència, no? Ara, el pensament a vegades ens entristeix, és el que diu Steiner, no? Quan un pensa i pensa molt, es pot entristir. Entristir veient com va el món, com són les relacions humanes, què passa a les nostres societats, com de perifèrics vivim, no? O sigui, el pensar no és precisament una activitat que ens pugui portar a l'entusiasme, no? A vegades el pensar i el donar reflexions ens pot generar tristesa, perquè el pensar i el sentir van molt units, no? Això ja ho va veure molt bé Wittgenstein, no? Wittgenstein té una proposició en el Tractatus que és molt brillant, no? Diu, el món de l'home feliç és un altre que el món de l'home desgraciat. És veritat, no? Quan un està feliç veu el món amb uns ulls i el pensa d'una manera, i quan està desgraciat o se sent desgraciat o és desgraciat, el veu d'una altra manera, no? Per tant, hi ha una íntima relació entre el thinking i el feeling, no? Entre el pensar i el sentir, no? Però és una societat, la nostra, que accentua molt el sentir. Has de sentir adrenalina, has de sentir impressions, has de sentir, què sé jo, no? Emocions fortes, diem, pugi al Dragon Khan i veurà què sent, però en canvi és una societat que no estimula gens el pensar, perquè per pensar has de parar, i has d'introspeccionar, i has de prendre distància de la teva vida i de les pantalles, no? I això res incita a pensar. Però sí a sentir, això sí. Una altra paraula que ressona sovint és precarietat. Tinc la sensació que vivim instal·lats en una mena de societat del malestar, com si aquest desencís s'hagués tornat una mica estructural. I em preguntava si és perquè han canviat els punts de referència o és perquè els d'ara, tot i ser moderníssims, no ens donen cap garantia. O malgrat tenim milers de llibres que ens ensenyen receptes, mètodes, maneres, claus, és impossible construir una vida amb fonaments sòlids. A veure, és una molt bona paraula, precarietat. Precarietat jo crec que descriu molt la situació no només de joves, també d'adults i de persones grans, no? Aquí la referència directa em ve a un llibre d'una autora que en molts punts discrepo, però en altres no, que és Judith Butler, no? Precarious Life, no? Vides precàries. No? És veritat, vivim en un món que hi ha molta precarietat laboral, precarietat en l'habitatge, precarietat en les relacions, precarietat en els ecosistemes. És a dir, la idea de que tot és molt fràgil, molt inestable. A mi em va agradar molt l'expressió volàtil, i li vaig dedicar tot un llibre, no? Món volàtil, que em semblava que anava més enllà del món líquid de Bauman. No? Líquid encara té una certa consistència, no? Tu veus l'aigua fluir per un riu, no? I que agafa formes diferents, no? En canvi, el volàtil és molt més inestable, és molt més impermanent i com el gasós, no? I molt més difícil de copsar i de poder encerclar, no? Llavors, sí, jo crec que la precarietat és molt pròpia de la nostra etapa, no? I això fa que moltes persones posposin decisions fonamentals, no? Com puc tenir un fill si tinc un treball precari? Com puc començar una família si tinc un habitatge que penja d'un fil i en aquesta habitació em poden treure de mà, no? Clar, la precarietat
fa que no ens moguem i fa que un miri de cultivar el que en diem la moral del supervivent. No? Ara, quan té una certa estabilitat emocional, econòmica, social, home, llavors es pot plantejar projectes, no? Perquè sap amb què compta. No? Però si un ja viu precàriament a títol individual, escolti, com portaria una criatura al món? Perquè siguem dos precaris ara, de moment ja en soc un. No? Llavors, jo crec que certament és una paraula que descriu molt la vida de moltes persones i no només de l'anomenat primer món, sinó també especialment d'allò que anomenem el tercer món, no? Que la precarietat és constitutiva a moltes societats, tret d'elits que viuen amorallades en recintes, diguem-ne, que són verdaders paradisos artificials. No? Però la gran majoria cada dia viuen per sobreviure. I Francesc, tu com et prens el temps? És a dir, ens recomanes o has hagut de reflexionar sobre la disposició del teu temps per no caure en aquesta lògica al sistema? És una qüestió de prioritats, d'organització? Home, naturalment que això compta. Discernir què fas amb el temps. El temps, com diu Sant Agustí, tots sabem el que és, però no el sabem definir, no? I el percebem i el vivim. No? Ara, el dia té 24 hores per tothom. Això sí que no hi ha volta de full. No? El que no sabem és quant de temps viurem. No? Si viuràs 116 anys, com la dona més longeva del món, que era d'Olot, o viuràs al néixer 2 hores, com es produeix malauradament amb un nadó i el dol perinatal. No? Això no ho sap ningú, quant de temps té. No? Però el que sabem és que és limitat. Això sí que ho sabem. No? Ni que visqui 116 anys és limitat. És a dir, no hi ha hagut cap vida indefinida en el temps. No? Tothom qui neix mor. El que no sabem és quan. No? Llavors, un cop això ho has entès, ve el discerniment. De dir, home, ja que no sé quan en tinc, però és limitat, doncs intentaré fer-ne un ús que vagi lligat a allò que jo considero més valuós. I aquí hi haurà diversitat d'opinions. Per un serà la música. I trobaràs una persona que viu molt precàriament, però que dedica bona part del seu temps al violí, al cello, al piano. I em sembla extraordinari, no? Perquè l'omple molt. Ara, aquest senyor no dedica ni una hora a les xarxes socials, ni un quart d'hora a veure una pel·lícula, ni mitja hora a escoltar la conversa sobre futbol o toros, no? Perquè el temps, per ell, valuós és el temps dedicat a la música. Per un altre serà la filosofia, per un altre serà els seus fills, per un altre serà la seva dona, per un altre serà la poesia. No? Llavors, hem de viure tots i hem de resoldre necessitats. Però a vegades ens en creem moltes artificialment. No? De fet, es pot viure molt austerament i es pot viure molt sòbriament. No? Ara, és veritat que hi ha persones que el temps se'ls va en l'activitat laboral que és molt esclavista. No? Per tant, aquí no podem fer un discurs burgès. No? El temps, sí, té 24 hores per tothom, però si vostè viu encadenat a una fàbrica de la que té $1 al dia, doncs com sortir d'aquí? No? Per tant, no tothom té la possibilitat de discernir què fa amb el temps. No? Això ja és una situació, diguem-ne, de molt privilegi, no? De dir, bueno, jo avui què faré amb el temps que tinc de lleure a partir de les 3 de la tarda? Escolta, hi ha molta gent que no té cap tipus de lleure. Mai, ni diumenge, no? Viure és lluitar, sobreviure permanentment, no? Que això és una vida d'esclau, A les teves reflexions reivindiques un pensar meditativo frente en instrumental, ja que dius que el sistema només accepta aquest pensar instrumental. En què consisteix aquest pensar meditatiu o com el podem integrar a la nostra vida? És un pensar que dona voltes, però sense un propòsit que és obtenir un rendiment. No? Pensar instrumental és el més habitual, el que veiem a l'empresa, el que veiem doncs, en el món econòmic. No? Tu penses dient, què puc treure d'aquest pis? I tens un pis a l'Eixample i dius, home, si el converteixo en 4 habitacions i cada una li clavo 800 euros a algú, en trec més que si tinc un únic pis. No? Això és un pensament instrumental i que porta a l'especulació i a treure el màxim rendiment de tot, d'un pis, d'una moto i dels treballadors. Home, si aquest jove altament qualificat li pago poc i l'exploto molt, doncs trauré més diners i quan es cremi en fitxaré un altre i tindré un cremat més circulant per Barcelona. No? Això és el pensament instrumental. És el pensament economicista. És l'ADN del sistema tecnocapitalista. Llavors hi ha el pensament meditatiu, que no té com a finalitat el rendiment. Tu penses un aforisme d'Heràclit. Tu penses una paràbola de Jesús.
tu penses un fragment dels Vedes, no? És un pensar que dona voltes. Meditare vol dir donar voltes, no? I no saps què acabaràs pensant. Jo ho diferencio semblant al que és passejar i el que és anar a un lloc, no? I vostè va d'aquí a la plaça Catalunya, perquè allà ha quedat amb un empresari. I va ràpid, i si pot anar en metro, millor, perquè s'estalvia el col·lapse. Ara, quan un passeja, gaudeix del trajecte. És igual on vas. Gaudeixes de cada pas i dius, he arribat aquí. Bueno, però tampoc em proposaven allà. M'he parat aquí perquè he vist un arbre meravellós i porto una hora mirant aquest arbre. O m'he parat aquí perquè m'he trobat amb un altre caminant, no? I hem conversat, no? Això és el pensar meditatiu. És com passejar mentalment. Bé, doncs també m'agradaria parlar amb tu sobre una altra qüestió que has reflexionat en profunditat, que són els algoritmes. I en el teu llibre, Ètica algorítmica, expliques diverses fronteres i criteris on els algoritmes ja operen en el nostre dia a dia. Creus que encara no som prou conscients de com estem, en realitat, totalment supeditats a aquests algoritmes que per la seva opacitat no els coneixem totalment? Jo crec que vivim molt inconscientment, i que no hi ha consciència de fins a quin punt ens van dirigint els algoritmes que han programat tecnòlegs i que nosaltres, diguem-ne, complim, però a més de manera molt mecànica, no? Sense adonar-nos-en. No? És a dir, estem vivint un teatre de marionetes, no? Hi ha algú que mou els fils i tu no te n'adones i mous el braç. I ara mous l'altre, no? I dius, però això ho he decidit jo o ho ha decidit algú per a mi, no? I això cada cop passa més. Per això hi ha el risc, però el risc real, de perdre el que és una prerrogativa molt humana, no? Que és la llibertat. No? La llibertat entesa no només entre lliure arbitri, pizza margarita, pizza napolitana, això és un sentit molt epidèrmic de llibertat, sinó fer de la pròpia vida un projecte, no? Fer de la pròpia vida una obra d'art, no? I això vol dir no mogut per fils, sinó que tu decideixes on vols anar, amb qui vols sortir, qui vols contractar, qui vols acomiadar, i molt sovint el que fem és aplicar uns programes que decideixen qui contractem, amb qui sortirem a prendre un cafè amb una xarxa de relacions o a qui donarem una subvenció. No? Clar, això ens estalvia la feina de pensar, la feina de valorar, la feina de sospesar i ho fa una màquina o un sistema amb uns criteris que hem introduït. I aquí ve la qüestió. Qui ha introduït aquests criteris? Quins són? I el que demanem quan parlem d'algorètica, que és el neologisme, o ètica algorítmica, és transparència i explicabilitat. Escolti, expliqui en transparència quins criteris té aquest sistema quan diu vostè no pot entrar, vostè no té accés a aquesta feina, vostè no té aquesta subvenció. Bueno, però en base a quins criteris ha decidit això? I el sistema diu que no. I la gent calla i diu, bueno, m'han exclòs. Bueno, però per què l'han exclòs? Hi ha molta resignació i molta moral de xai, de bé que accepta resignadament el que diu el sistema. I creus que els governs o les grans corporacions poden justificar l'ús d'aquests algoritmes com a mètode per oferir solucions a problemàtiques, tot justificant perquè siguin més democràtiques? Bueno, ho han de justificar molt, perquè si m'expliquen bé els criteris, diu, home, això ho hem fet amb un criteri d'igualtat, d'inclusió, amb un criteri de respectar la privacitat, però m'han d'explicar molt bé els criteris pels quals han fet aquesta presa de decisions. No? Llavors, aquí hi ha el problema de que en diuen algocràcia, vingui a substituir la democràcia. No? La democràcia és el poder del poble. El poble, demos, decideix qui vol que governi la ciutat, no? I qui vol que governi un estat. Esclar, si cada cop ens mouen més per dalt, llavors, a més, ens poden crear falses veritats, no? I ens creen una imatge distorsionada d'algú, amb una veu que és semblant a la seva, o igual, amb una imatge que és semblant a la seva o igual, i ens creiem el que aquell home diu, però no ho ha dit mai. I ha dit una barrabassada, i tothom diu, home, aquest no el puc votar, votaré l'altre. Però després demostra que aquest senyor no va dir mai això. Però fins que no ho demostra, han passat 6 mesos. I les eleccions ja s'han celebrat fa una setmana. No? Total, que el qui va construir aquest sistema d'intel·ligència artificial o aquest avatar o aquesta figura o aquesta postveritat
ha aconseguit moure l'opinió pública cap aquí. I, per tant, ja no té el poder al poble, sinó que controla els algoritmes i el que controla, en definitiva, la tecnologia. El tecnòcrata passa per davant del demòcrata, esclar. I, a més, també és perquè amb qui podem discutir o combatre les decisions d'un algoritme? Amb ningú. Amb ningú. Aquest és el problema. Amb ningú. I, per tant, hi ha una imposició, no? Per què? Perquè el sistema ho diu. I, a més, el problema és que és un llenguatge molt críptic. És a dir, l'especialització fa que quedem fora els que no dominem l'entranya del sistema, no? I això és el que en diem l'escletxa digital o l'escletxa tecnològica i genera els marginats tecnològics o els marginats digitals, no? Hi ha un exèrcit de marginats. No només pensem en la gent gran. La gent gran ha sigut la primera, no? Que diu, escolta, és que no entenc aquesta aplicació, és que no sé entrar-hi, és que no sé com fer-ho, perquè sempre anava a la sucursal i em trobava el senyor Josep i em donava 20 euros per passar la setmana, no? Això ha passat a millor vida. Sap per què? Perquè ens estalviem un salari. I, per tant, ens fem més rics, guanyem més diners, no? I ara vostè ho pot fer des de casa amb aquesta aplicació. Sí, però sap què passa? Que no tinc ni ordinador, ni tinc connexió, i a més vic sol, perquè si tingués la meva neta m'ajudaria, però no la tinc, no? I aquesta persona està desemparada. És el que en diem els marginats digitals o els marginats tecnològics. Això no és just, perquè tothom ha de tenir els mateixos drets, accedir a l'administració, especialment, però també accedir a serveis, com el servei bancari o el coneixement de la meva salut, no? Sí, de fet, als meus alumnes sempre els comento una anècdota, i és que quan vaig anar a demanar un préstec, no?, per comprar-me la meva casa, va ser justament un algoritme que va decidir si em donava aquell préstec o no. És a dir, va ser la mateixa màquina que va creuar les dades per decidir si m'oferia o no. I jo pensava que en aquella possibilitat d'aquelles persones que no els surt que no, i que no els donen aquesta possibilitat de poder disposar d'aquests diners per fer realitat els seus viatges, somnis, el que sigui, no? Precisament. Això, en efecte, veus, una decisió aquesta tan clau en la vida d'una persona. Sí. He tingut una hipoteca durant 25 anys. El que passa que ja en dic 58, però una part important de la vida me l'he passat pagant. Sí. Com els meus pares i com tantíssimes persones, no? Esclar, abans ho decidia la persona o un equip humà, no? Coneixent la persona, on vivia, el seu sou. Ara no. Ara això ho fa un sistema. I si estàs exclòs, estàs exclòs. I tu saps quins criteris s'utilitzen? I això és el problema, no? Perquè a vegades en aquests criteris hi ha biaixos de gènere, de raça, d'edat, discriminacions ageístiques, no? I dius, home, això, en societats on parlem d'equitat, d'igualtat d'oportunitats, doncs podria ser un retrocés molt gran, no? Per això jo defenso, però aferrissadament, la necessitat d'una ètica algorítmica o una algorètica i de comitès d'ètica que ens permetin discernir com elaborem aquests criteris, auditar-los i avaluar-los perquè siguin conformes almenys la Declaració Universal dels Drets Humans. De fet, també he pensat com els algoritmes afecten la nostra capacitat a la presa de decisions personals. Per exemple, qui entra a una aplicació per trobar parella, per anar-se de vacances, en fi, no? I clar, aquestes aplicacions que treballen les nostres dades, creus que ens alliberen o ens condicionen massa la seva presa de decisions pels algoritmes? Ens condicionen massa, Perquè, esclar, nosaltres no ho sabem, però anem deixant rastre de tot el que fem per la xarxa, no? I a l'esfera digital, no? Sobretot, si vostè es mou molt per aquest món, no? I, per tant, el que compra, la música, on va, a quins hotels, la gasolina que posa, per quins peatges passa, anem deixant rastre de la nostra vida, no? I això, esclar, permet el que et vol vendre alguna cosa fer una publicitat molt personalitzada, no? A mi, per exemple, m'agrada molt córrer, no? I, per tant, consumeixo bambes i consumeixo samarretes i consumeixo pantalons de córrer. Però, esclar, si vostè tot això ho fa digitalment, ara m'oferiran unes noves bambes, m'oferiran que hi ha una cursa a l'Empordà, que hi ha una cursa a Osona, i, per tant, em aniran creant més consum, no? No li diran a un individu que li agrada el jazz i que mai s'ha posat unes bambes, no?
Per tant, nosaltres, a mesura que anem donant aquesta informació, anem donant un tresor, que l'altre sap com atrapar-te perquè compris més, no? I això ens ha passat tots. Estàs fent una tesi doctoral sobre Edith Stein, em va passar, i estàs buscant molta informació durant mesos sobre Edith Stein amb 5 llengües per la xarxa, caram, al cap d'una estona em comencen a arribar articles, congressos, simposis, edicions crítiques, en el meu correu perquè les comprin. Vol dir que algú sap que això m'agrada, no? I a tu no t'ho oferiran, no? Això vol dir fins a quin punt som observats i som controlats, no? I ens van veient clarament les nostres trajectòries. En el teu llibre parles d'un concepte que es diu l'estandardització de l'existència, és a dir, aquesta vida sotmesa als imperatius econòmics que va convertir tot en mercaderia. I això sembla fàcilment extrapolable a persones que són addictes als continguts de les xarxes socials, a la pornografia, etc. Davant aquesta realitat, quines eines o criteris podem oferir a qui ens escolta perquè no tingui la sensació que està desaprofitant la seva vida? A veure, primer de tot, pensament crític, que en falta molt, no? Hi ha molta credulitat i moltíssima credulitat digital. Pensament crític, això d'una banda. I després, jo crec que és bàsic sobretot discernir a títol personal, no? O sigui, quines capacitats tinc, això ho va descobrint un al llarg del temps, quin desig o quin anhel tinc, i si es pot fer realitat, això, naturalment amb l'ajuda dels altres, no? Però hem d'evitar el que Ortega en deia, ja que l'ha citat, el mimetismo gregario, no? Que és imitar els altres per defecte, no? Això passa molt, no? Tu veus que hi ha una cua i la gent s'hi posa, no? Diu, però vostè per què fa cua? Perquè aquí donen alguna cosa. Bueno, però escolti, sap el que donen? No, però com que tothom fa cua, jo em poso a fer cua, no? Diu, bueno, però escolti, no té res més a fer durant el dia, no? Llavors, el que té un projecte no perd el temps. El que té un projecte, un emprenedor, no? O tens el projecte de fer un llibre, o tens el projecte de, què sé jo, fer una obra de teatre, no? El que té un projecte no perd el temps, no? Perquè sap molt bé cap on va, quines ajudes necessita, amb qui s'ha d'aliar i qui, en certa manera, li distorsiona o li interfereix, no? El problema és quan un no té projecte i s'ha d'entretenir per passar el temps, no? I això ho veiem moltíssim, no? Però moltíssim en la nostra societat. Francesc, també ets molt crític amb l'ús de les xarxes socials i els seus algoritmes i dius que la nube digital es una fuente inagotable de chismorreos, de historias ficticias, de vidas ajenas que se exhiben como mercancía en un mercadillo global. En el marco del sistema tecnocapitalista no se trata de triunfar, sino de exhibir el triunfo. Los demás tienen que enterarse de que uno ha triunfado para tener una necesidad de reconocimiento. En canvi, tu has decidit ser present a les xarxes socials. T'has preguntat no només per què hi ets, sinó també el com, és a dir, la manera en la que hi ets. T'ho pregunto perquè és una qüestió que jo mateix em plantejo molt sovint, és a dir, que puc identificar el problema i assenyalar-lo, però tot i així continuo formant-ne part. Sí, en efecte, i podria semblar una contradicció, una incoherència, no? I per això la pregunta és molt pertinent, no? A veure, jo concebeixo molt la filosofia a la manera socràtica. Sòcrates estava al mig de l'àgora. Avui l'àgora no només és la plaça, sinó que és el gran món digital, no? Això té riscos, sí. Quan un fa filosofia tancat a l'acadèmia, té menys riscos. Està entre biblioteques, està entre acadèmics, té un ecosistema molt confortable, molt plàcid, i a més amb persones que coneixen el tema i amb els que s'entén, no? Però jo concebo la filosofia a la manera socràtica. I això vol dir estar en el món, estar a les institucions, estar a les xarxes, no? Això té riscos, naturalment. Ara, com tu dius, la clau és com hi estàs, no? Tu pots estar a les xarxes, doncs això, fent tota mena de calúmnies, difamacions, paraulotes, crítiques, destruir l'altre, o fins i tot exhibint el teu cos o exhibint propietats que no tens, o pots estar a la xarxa intentant construir pensament i dialogar amb persones interessants i establint, diguem-ne, comunitats de pensament. Jo no demonitzo les xarxes, no? Perquè les xarxes permeten de tot. Ara, l'ús més habitual, el més majoritari que veiem, és destructiu. O sigui, hi ha persones que
de les xarxes han sortit molt escaldades, no? Hi abunda la calúmnia i la difamació, hi abunda ferir l'altre i l'exhibició, però també és veritat que en el món digital podem trobar el més sublim. Vostè pot trobar el cant espiritual de Sant Joan de la Creu. Pot escoltar a Bach, pot veure la Capella Sixtina, el Pantocràtor de Taüll i el Crit de Munys. Tot això està a la xarxa. En la xarxa, vol dir, al món digital hi ha el millor i el pitjor de la condició humana. Hi ha el pederasta, hi ha el sectari, hi ha el feixista, però també hi ha doncs això, el càntic de les criatures de Sant Francesc d'Assís. Llavors, jo crec que hi hem de ser, ara hem de discernir molt com volem ser-hi, amb qui dialoguem, amb qui fem aliances i com reaccionem davant de les crítiques i davant de les calúmnies. I per acabar aquesta conversa, i com és costum, dediquem una estona a conèixer les serres espirituals dels nostres convidats. I, Francesc, com ha anat canviant amb el pas del temps la teva relació personal amb Déu? Home, doncs, naturalment que ha canviat, no? Per què? Perquè quan tu ets petit tens una imatge molt pueril de Déu, no? Diuen, dibuixa Déu, i dibuixes un home amb barba que és com un home gran, no? I te l'imagines així, no? I te l'imagines com un pare, no? Jo crec que a mesura que et fas gran, Déu sobretot adquireix la dimensió de misteri, d'allò indesxifrable, enigmàtic, que transcendeix qualsevol concepte i categoria, el que en teologia en diuen la teologia apofàtica o negativa. Llavors jo ha canviat, naturalment, perquè de ser una realitat que tractaves gairebé com un lampista que et vingués a arreglar un caos, a ser un univers infinit del que tu ets una partícula insignificant i que et sents sostingut per aquesta immensitat, però a la vegada també immers en un misteri que et transcendeix. Per tant, ha canviat significativament. Això no vol dir que no segueixi pregant, que no segueixi el diàleg personal amb Déu, però no el podria dibuixar com quan tenia 5 anys i la catequista ens va dir dibuixeu a Déu. Doncs, escolti, ara donaria el paper en blanc. No hi ha concepte, no hi ha dibuix, no hi ha al·legoria, no hi ha manera de representar Déu. I com has gestionat aquells moments de dubte o de crisis espirituals? La crisi és una oportunitat per créixer. La crisi ningú la vol. Ni la crisi de parella, ni la crisi empresarial, ni la crisi acadèmica, ni la crisi de sentit, ni la crisi de fe. Ningú la vol, però les crisis arriben. Llavors, pots fer una cosa, amagar-te, fer veure que no hi és, o pots afrontar-la. Jo crec que les crisis són ocasió per créixer. I això ho he aplicat a les crisis de parella. Jo soc casat fa més de 30 anys. Hem tingut crisis, naturalment. Qui no n'ha tingut? Qui és el maco que no ha tingut? He tingut crisis econòmiques, he tingut crisis de molts tipus, però cada cop les llegeixo com una ocasió. És a dir, ara és una ocasió per refer el vincle. Una mica has tingut una crisi. Bé, hi ha una ocasió de dir mai més vull saber res més, o dir, escolta, com restablim aquest vincle? Com rescabalem aquesta relació? Què hem après? Doncs que potser ens hem acostat massa. Potser hem estat massa invasius. Necessitem més temps, més distància. I això pot portar a una relació més pròspera, més significativa, més serena. Una millor relació gràcies, malauradament, a aquella crisi. I com integres en la teva vida diària trobar aquells moments de connexió espiritual? Tens algun moment en el dia o lloc especial per fer-ho? Per mi, la clau és primera hora del matí. Jo tinc el costum de llevar-me molt d'hora, 6 del matí, i diàriament me'n vaig a córrer. Per mi el córrer, i vaig dedicar un llibre sencer, Córrer per pensar i sentir, és molt més que córrer. És una experiència que afecta totes les dimensions de la persona, també l'espiritual, l'emocional, la intel·lectual i, naturalment, també és el moment de saludar el dia i programar el dia i recordar el dia anterior. Per tant, per mi és bàsic aquest moment, que acostuma a ser una hora, els dies de treball una hora i quart,
els festius bastant més, poden ser 2 hores, 2 hores i mitja. O córrer o bicicleta. Per mi l'activitat, tant el pedalar com el córrer no ràpids i sobretot sol, són exercicis molt introspectius. Crec que aprofita les vacances d'estiu per escriure algun llibre. Quins temes o quin nou llibre tens ara actualment en ment? Mira, ara tinc un llibre en ment, que és un llibre sobre l'esperança. Hi ha molt desencís, ja l'he tractat, però fa molts anys i, clar, tinc molt més a dir, no? Un va estudiant i tinc molt més a dir, no? I avui fer un discurs esperançat és molt difícil. Et diuen que ets innocent, que ets naïf, que ets un somiatruites, el món s'està acabant, això va pel camí del pedregar, guerres, col·lapse medioambiental. I per mi la qüestió és com fer un discurs raonable, legítim i versemblant sobre l'esperança i que sigui creïble. I això per mi és un treball d'artesania, no? I m'estimula molt fer-ho. Bé, Francesc, doncs acabem. Moltes gràcies per compartir el teu temps, la teva saviesa i per obrir-nos les portes de la teva experiència espiritual. Ha estat un plaer escoltar-te. Moltes gràcies, he après molt. Gràcies a tu i gràcies també per prestar atenció al que escric, perquè un escriu però no sap mai quins lectors té i amb quina cura i detall llegeixen els llibres i observo que has dedicat temps i t'ho agraeixo. Moltes gràcies i a tots vostès recordin que poden trobar més converses i més protagonistes al nostre canal de YouTube, a Spotify i a les xarxes socials d'espiritualitats.cat. Fins a la propera.